GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. Desde la ciudad condal de Barcelona, aquí en Cataluña, en España, les habla informa Ramón García de GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña, 11 horas con 50 minutos, en directo, en este miércoles 12 de noviembre. Sesión plenaria, una nueva sesión plenaria en el Parlamento de Cataluña, la representación del pueblo de Cataluña, los políticos con representación parlamentaria, elegidos en sufragio universal, en elecciones libres y democráticas. Puntos en el orden del día están hablando de economía, de presupuestos. Y estos puntos en el orden del día, por escrito, audio, video, sesión plenarias, punto por punto, lo pueden ver a partir del segundo link que nosotros colocamos en este y en todos los videos de GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña, o también navegando por nuestras páginas web vía nuestra cuenta aquí en el canal de YouTube. Aquí nosotros pues también tenemos nuestra intervención, saben que nos deben de escuchar como si fuéramos una emisora de radio. Estos vídeos, que son siempre muy en directo de GPN dialogando, tienen una duración, al igual que GPN 13 horas, de entre 8 a 9 minutos y medio. Por debajo de este tiempo, si no se carga, es por causas ajenas a nuestra propia voluntad. GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña es un servicio que está ofrecido por gentileza de los fotoperiodistas freelancers que desde todo el mundo nos proporcionan reportajes gráficos, que están con sus cámaras de fotos haciendo las fotos y que nos proporcionan a nuestro apartado de correos PO Box los reportajes gráficos. Ahí vemos al representante de Convergencia y Unión, el señor Antonio Fernández Teixido, que ha tenido antes el turno de la palabra, que ha habido una réplica contra réplica y vuelva a replicar bastante gesticulado. Ha estado cuando se ha dirigido al conseller de Economía de la Generalitat de Cataluña, el señor Antoni Castells Oliveras. Preside en estos momentos la sesión plenaria el presidente del Parlamento de Cataluña, Ernest Benach i Pascual. Ya lo conocen ustedes, ¿verdad? Por cierto, ¿conocen ustedes el Parlamento de Cataluña? Es precioso. ¿Saben que se puede visitar? Ahora, muchísimo más que antes. Y tiene mucho que ofrecerles. La historia de Cataluña está en su Parlamento, el Parlamento de Cataluña. Conexión en directo, Cámara Catalana, a través de la web del Parlamento. Del 46% en relació al pressupostat del 2008, no en relació a l'executat del 2008. I si vostè mira a hores d'ara quin és el nivell d'execució de liquidació d'aquest impost, veurà que si fa una traslació fins a final d'any del 2008 no arribarà al que va preveure que ingressaria en els pressupostos del 2008, es quedarà per sota. I per tant vostè el que està fent és, de fet, inclús està pressupostant un increment de recaudació en base a aquest impost. Per tant, és evident que això està també erràticament calculat. I finalment, l'IRPF, no m'hi extenc perquè ja s'ha esmentat aquí, però és evident que amb el ritme que porta l'economia i amb l'evolució que porta l'economia i amb aquesta situació de crisi i amb aquesta entrada en una etapa de recessió, és evident que l'IRPF, la recaudació, no pujarà un 22,9%. Això no pujarà. Per tant, efectivament, i acabo amb aquesta part dels ingressos, el dèficit que generarà un pressupost que està fet abans de saber d'on surten les misses, el dèficit serà més gran del que vostè pressuposta. Ja ens ha passat aquest any, perquè el dèficit que tindrem al finalitzar el 2008 serà molt més gran que el suposat no dèficit que teníem en el 2008, perquè li recordo que el 2008 no hi havia dèficit. Vostè va presentar aquí un pressupost equilibrat, sí, amb el tema del Golden Rule sortia un dèficit que legalment es podia permetre, però el financer a zero. I, en canvi, avui ja ens trobem en una situació que ja sobrepassa la pressupostada del 2008. Doncs bé, ja li avanço ara, el 2009 serà encara pitjor, perquè les previsions que vostè fa d'ingressos estan absolutament fora de qualsevol càlcul racional. I aquest dèficit que avui ens el plantegen de 2.127 milions d'euros, sens dubte estarà per sobre. Però permeti'm fer-li una pregunta, que m'agradaria que quan vostè em contesti m'orientés, perquè no hem sabut trobar en el pressupost aquest dèficit de 2.127 milions d'euros, que és el màxim que li permet la llei. Sort que tenim la llei d'estabilitat pressupostària, perquè si depengués de vostès, tirarien més amunt el dèficit. Eh, que no dic cap mentida? Vostè ho ha dit això públicament. Si vostè pogués, Catalunya tindria més dèficit, perquè vostè, que s'abraça, està abraçat a Keynes des de fa molt temps, en etapes com aquestes, en moments de crisi, encara s'hi abraça més fort. Sort que tenim la llei d'estabilitat pressupostària, votada en el seu moment al Congrés dels Diputats, no? Perquè si no, això seria impressionant. Si la bola de neu que ens cauria a sobre seria impressionant. Doncs aquell 0,25% que la llei li obliga
a que sigui dedicat a inversió productiva, senyor conseller, ens pot explicar amb què es gasta? Repeteixo, el 0,25% d'aquest 1% del PIB, que és dèficit que vostè pressuposta legalment, però que la llei l'obliga a que sigui destinat a inversió productiva, jo no he trobat cap partida que ho expliqui. M'ho expliqui, sisplau, que li agrairé molt. I acabo. Que tothom sàpiga que dèficit anual vol dir més endeutament acumulat. I que la bola de neu que porta Catalunya a sobre de dèficit d'endeutament acumulat de dèficits anteriors és ja molt gran i que aquest any la fem encara més gran. Ens situem sobre els 25.583 milions d'euros, és a dir, que cada català té un deute de 3.200 euros que suma, diguéssim, el total d'endeutament que estem suportant en aquests moments i que va increixent, amb l'increment de despesa financera que se suposa, perquè això vol dir més despesa financera. I l'increment que tenim és realment aquest any espectacular. Qui ho acabarà pagant, això? Vostè fa dèficit i no passa res, però qui ho acaba pagant? Algú haurà d'aixugar aquest dèficit algun dia. Algú haurà de sanejar les finances públiques catalanes algun dia. Clar, segurament no serà vostè, però el que li toqui doncs, tindrà una feinada impressionant. No? Sembla que seran els nostres nets ja. En una situació com aquesta, senyor conseller, fixar les prioritats socials i productives marcaria la diferència realment entre un bon govern i un mal govern. Al nostre entendre. Hem de plantejar-nos quines polítiques... GPN Noticias News, GPN dialogando con el Parlamento de Cataluña. Está dentro de unos instantes, señores y señores.